Haver guanyat el Premi Events, que és el premi més important que hi ha a Europa en temes d'educació per la pau, és el reconeixement a un dels programes més antics que té l'Escola de Cultura Pau, que és el d'Educació per la Pau. És un programa que ha tingut una activitat molt intensa a la universitat, ha fet una assignatura sobre educar en i per al conflicte, ha fet molts tallers a diferents municipis i a moltes escoles de Catalunya, i té un reconeixement no només a nivell estatal, sinó que a nivell internacional es valora molt els materials que ha fet aquest programa. Per tant, des d'Europa s'ha volgut fer un reconeixement a aquesta tasca i jo com a director de l'escola estic molt honorat que ens hagin donat aquest premi.